Las 12:35, bueno, pues ha llegado el momento que llevamos anunciando desde hace varios días, el momento en que el conseller Vicent Marsà, conseller de Educación en este caso, responda a las preguntas de los oyentes, preguntas que estáis enviándonos desde hace ya algunos días y que vamos a intentar dar respuesta al mayor número de días posible, aunque ya pedimos disculpas, como siempre, porque no va a ser posible atenderlas todas. Señor Marsà, muy buenas tardes. Hola, ¿cómo estás? Bienvenido. Gracias. Entrevista que podéis escuchar y ver también a través de nuestra web en Radio Valencia. Conseller, lo primero sería, porque hay mucha gente que quizá todavía no conoce en qué consiste este programa educativo plurilingüe dinámico, ¿en qué consiste? ¿Qué es? ¿En qué van a cambiar las cosas? ¿Te parece que esta pregunta la haga un oyente? Por favor. Le damos protagonismo, vamos con la primera. Bon dia, conseller. Tot el món parla del nou decret que s'aplicarà a partir del curs que ve de plurilingüisme, però jo no sé quina és la diferència amb l'actual. Quina és? La primera diferència és que aquest decret el que permetrà d'una vegada per totes és que tots els alumnes, tots, no només alguns, dominen de veritat el castellà, l'anglès i el valencià. I ara no passa. Ara sabem que tot el món dominem el castellà, alguna gent dominem el valencià i molt poqueta domina l'anglès quan acaba la seva escolaritat. En aquest decret el que farem és que absolutament tots puguen dominar les tres llengües. I com fem això? Per exemple, una cosa molt senzilla, que és fer un espai de comunicació oral. Que estarà en les classes per a comunicar-se en la llengua. És que l'important és que ens puguem comprendre, que puguem expressar-nos, que puguem comunicar-nos en la llengua, no? Sempre hem dit que tantes hores d'anglès i després no entrenem el que ens diu algú, no? Doncs això s'ha de canviar. Per això hem creat aquest espai específic per a fer comunicació oral. I en què consisteix en concret? Són un mateix programa que té sis nivells que van avançant en el nivell de competència, en el nivell de domini de les tres llengües. I, per tant, s'avança a mesura que es domina millor les tres. I, per tant, partim del nivell actual. Ningú se l'obliga a fer res que no vulga, és a dir, els que estan ara poden continuar en el nivell que ara estan, però els que els diem és que puguen avançar, que puguen millorar, que puguen anar al domini efectiu de les tres llengües. I això és el plantejament del programa, un programa per a totes i tots que garantisca que tots els alumnes puguen arribar a dominar les tres llengües, el valencià, el castellà i l'anglès, i que s'adapta a la realitat, partix del que ara mateix passa a les aules, de la formació del professorat, de la situació dels alumnes, per acompanyar-los que van a millors nivells i que al final aconseguim l'objectiu que és compartit, i és que els nostres alumnes dominen de veritat, no com ara, de veritat, l'anglès, el castellà i el valencià. Un programa que a muchos les ha gustado, a otros no, y a muchos les genera dudas, y precisamente para eso estamos en el día de hoy, por eso esta comparecencia, que repetiremos posteriormente del conseller, está dedicada especialmente, que no exclusivamente, al plurilingüismo. Así que vamos a dar paso a otras preguntas de los oyentes. Señor Marsà, ¿cómo piensa no discriminar a los alumnos que escogen el castellano como lengua vehicular? Le recuerdo que Alicante es castellano parlante y que en ningún caso hubiéramos imaginado tener que luchar por estudiar en nuestro idioma. Vale, nuestro idioma, quería decir. Sí, ya lo entes. No, en ningún caso se está discriminando a nadie que quiera estudiar en castellano. Todo lo contrario, el castellano está garantizado desde el principio. O sea, si quieren no mover ni una coma de lo que están haciendo ahora, no se le va a obligar a nadie. Y lo que ahora les está haciendo les parece bien, pueden continuar donde están. Nosotros lo que decimos es que le pedimos a las universidades que nos dijeran si de verdad, de forma efectiva, de verdad, cuál era la mejor manera de que se pudiera aprender las tres lenguas. Y nos dijeron que la mejor manera es lo que ahora son los niveles avanzados. Y dijimos a todo el mundo que si quería optar por ese nivel, podía optar y le íbamos a facilitar. Entonces, no se discrimina a nadie por querer estudiar una lengua o en otra. Todo lo contrario, pueden continuar como están ahora si quieren. Nosotros les decimos que lo que hay que hacer es avanzar. Y la realidad es que como estamos ahora, hay muchísima gente que no domina el inglés, la inmensa mayoría, y la inmensa mayoría que tampoco domina el valenciano. Y para eso nosotros ponemos en práctica este programa plurilingüe y los diferentes niveles que facilitan que de forma efectiva se pueda aprender, ¿no? Usted, conseller, conoce muy bien la enseñanza del inglés. Sí. No sé yo si se han fijado quizá en los modelos que imparten los colegios privados bilingües y que desde luego consiguen mucho éxito con los alumnos. Pues precisamente una de las cuestiones que nos hemos fijado más es en aquellos territorios, en aquellos países que enseñan mejor las lenguas y que hemos introducido el aprendizaje integrado de lenguas que se hace en países referentes como Finlandia o Canadá. Y es lo que vamos a aplicar aquí.
que es aprender de cómo aprendemos las lenguas. Aquello que hemos aprendido en castellano, que lo podamos trasladar al valenciano. Aquello que hemos aprendido en valenciano, que lo podamos trasladar al inglés, para que así podamos comunicarnos mejor. Y esa es la mejor metodología, la más novedosa, la que se aplica en los países donde funciona mejor el aprendizaje de lenguas, que es la que hemos puesto en práctica y la que proponemos en este proyecto. Por eso le decimos a la ciudadanía que esté tranquila y que esté segura. En el principio de la educación pública en nuestra comunidad, en nuestro territorio, en el País Valenciano, venían los fineses a mirar cómo hacíamos nosotros, cómo enseñábamos las lenguas, para después hacerlo ellos. Durante todo este tiempo hemos perdido mucho tiempo. Tenemos que recuperar y ahora volvemos a estar en la vanguardia del aprendizaje de lenguas. ¿Hay suficiente profesorado capacitado para enseñar inglés? Bueno, la realidad es que no. No n'hi ha el suficient professorat, però això partim de la realitat. I acompanyem el professorat. Què hem fet? Doblar el pressupost de formació del professorat. Crear un centre específic de formació del professorat en plurilingüisme i ensenyar al nostre professorat noves metodologies per aprendre i fer un programa nou que hem posat en el 2017, en el pressupost del 2017, de més de 2 milions d'euros per a que els nostres professors se'n puguen anar a l'estranger a formar-se en anglès i en metodologies d'ensenyar anglès i ho paga la Generalitat. I això és un dels programes que farà que acompanyem el professorat partint de la realitat. D'avui per a demà, tots els centres no poden estar en els programes més avançats perquè no n'hi ha el suficient professorat, però nosaltres el garantim i per això l'aplicació és progressiva. No és d'avui per a demà tots els centres a tots els nivells. Poc a poc va pujant i acompanyant el professorat. A través de Facebook pregunta Andrea Mendizábal: ¿cómo se garantizará el derecho de mis hijos a estudiar en su lengua materna, castellano, si los colegios de la zona escogen un nivel con carga de valenciano más alta que el que tienen ahora? ¿Se asegurarán de que en cada zona haya colegios en castellano, niveles básico e intermedio? ¿Dichos colegios tendrán los mismos medios que los colegios en valenciano avanzado? ¿Segregarán en guetos a nuestros hijos? Si nos tenemos que trasladar a distancias más alejadas, ¿subvencionarán autobuses? Bueno, son muchas preguntas. ¿Tiene plan usted para esto? Per suposat, perquè de tot això que s'està dient no passarà. La realitat és que els xiquets tenen dret a aprendre llengües i nosaltres hem de garantir que els alumnes ixe dret el tinguen garantit i que puguen fer-ho, no? En tots els programes, en absolutament tots els programes, es vehicula, s'ensenya en castellà també, en tots. El que nosaltres diem és el mateix programa per a tot el territori, en diferents nivells, per a que se pugui adaptar a aquesta realitat i que, per tant, els municipis que tenen una realitat i que decideixen en el seu consell escolar participar per les famílies, que les pròpies famílies tenen veu. Per tant, són ells els que van a decidir en el consell escolar en quin nivell volen estar. I, per tant, no hi haurà cap tipus de problemàtica. Al contrari, el que estem fent és avançar, acompanyar, a arribar a una realitat que fins ara no s'arribava. Els nostres alumnes no saben anglès i molts no saben valencià. Què hem de fer? Canviar el que s'està fent. No podem continuar fent el que passava fins ara. I per a fer això hem garantit que tot el món tinga dret, que es garantisca el seu dret a aprendre llengües. També hem de garantir el dret dels alumnes a aprendre llengües a pesar de que els seus pares no vulguen, perquè això sí que ells després tindran mancances que no podran superar, i hem de garantir-los la igualtat d'oportunitats. Per això fem els diferents nivells i que tot el món pugui aprendre. Però és interessant aquesta pregunta, conseller, perquè si en una població que hi ha tres col·legis i els tres deciden votar per un nivell avançat en valenciano, totes les famílies que les gustaría tenir un nivell bàsic con lengua vehicular en castellano no tienen tanta libertad de elección, tendrán que desplazarse a otros. Ara mateix aquesta situació podia passar igual, i ja passava en el mateix Partit Popular. N'hi havia molta gent que volia estudiar en valencià i en el seu municipi era tot línies en castellà. Nosaltres el que diem és que ara n'hi haurà diferents nivells en els que es podrà adaptar, i a l'hora de triar escola ho triarà sabent en quin nivell està l'escola, i per tant en tota la llibertat del món escollirà entre allò que més li agrada per a poder tindre un bon projecte pedagògic. I cal recordar, és el procés ara mateix en què les famílies participen via el consell escolar per a decidir en quin nivell volen estar. Quins són els millors nivells segons les universitats? Els nivells avançats, perquè són els que garanteixen el domini efectiu de les tres llengües. Per quins nivells ens agradaria que apostara la gent? Evidentment pels nivells més avançats, perquè són els que són millors per als nostres alumnes, i tenint la garantia que els anem a acompanyar, que partisquen d'on partisquen, la conselleria els ajudarà, estarà al seu costat, ajudarà la formació del professorat i, evidentment, respondrà a tots els dubtes de les famílies, que estiguen tranquil·les, que el que estem fent és millorar la vida dels seus alumnes i dels seus fills. Escoltem a una mestra d'anglès. Soc una mestra que treballa des de fa 31 anys a l'escola pública i especialista d'anglès. He passat per diferents plans, evidentment. Sempre l'assignatura d'anglès ha anat millorant en quant a número de sessions, de hores setmanals, però des de fa tres cursos no puc entendre per què
Altres llengües com castellà i valencià tenen 5 sessions i anglès, una assignatura tan important, només té 3 sessions de 3 quarts d'hora, evidentment. Per tant, donem 2 hores i 15 minuts a la setmana, el mateix temps que se dona, per exemple, en educació física. Quan els xiquets acaben 6è, volem que tinguin una competència lingüística en sols 2 hores i 15 minuts a la setmana. No, evidentment és una qüestió que no funciona, per això ho canviem en el decret. Ho explica molt bé, jo també sóc mestre d'anglès i per tant conec perfectament quantes hores es fan, quantes hores es fan i fan no res estava a les aules, no? És una de les coses que canviem i és que el que facilitem creant aquest espai de comunicació oral és que en aquest espai es puga fer més assignatura, més hores d'anglès en un espai més informal i que es pugui aprendre, per tant, que tinguin més capacitat per a poder aprendre l'anglès, més instruments. Modifiquem amb això i donem més temps per a que els propis centres trien i facin les assignatures que de lliure disposició, per dir-ho d'una manera senzilla, puguen triar fer més hores d'aquest espai de comunicació oral. Per tant, sabem d'aquesta dificultat i precisament el decret el que fa és superar-la i fer que això no estiga passant com passava fins ara, no? Sobre les llengües estrangeres, hi ha més preguntes. Como profesor de lengua extranjera que soy, no logro entender por qué en Valencia el segundo idioma no es obligatorio, segundo idioma extranjero no es obligatorio como en el resto de Europa, sigue siendo una optativa cuando en el resto de Europa las lenguas extranjeras dos son siempre obligatorias, porque es un poco el principio de la educación europea que los alumnos aprendan dos lenguas extranjeras. ¿Cuándo los alumnos valencianos tendrán la suerte de estudiar dos lenguas extranjeras obligatorias y que la segunda no sea optativa? El que està clar és que si li preguntes a qualsevol especialista dirà que més hores de lo seu, sempre. Si li preguntem a un d'anglès dirà més hores d'anglès, si li preguntem a un de francès, més de francès, a un de matemàtiques, més de matemàtiques. Si quadrem tot el que la gent els agradaria donar de la seva especialitat, és impossible perquè hem d'equilibrar. Volem que sàpien matemàtiques i volem que sàpien anglès. Per a aquest equilibri, el que hem trobat nosaltres és que la segona llengua estrangera siga optativa, però apostem perquè les famílies la trien i perquè en els nivells més avançats tinga més presència. Per això diem que és molt important, clar que sí, que s'estudia una segona llengua estrangera. El que no podem fer és que això vagi en detriment obligatòriament, per exemple, de l'aprenentatge de matemàtiques. S'ha de buscar un equilibri. I el que partim de la realitat és que ara mateix no sap ni l'anglès. El que hem de garantir és que l'anglès sàpiga bé i que es tinga nocions d'una segona llengua estrangera. I això com es fa? En l'optativitat i ampliant en el nivell, en els nivells més avançats, que ho tinga més opció d'estudiar llengües estrangeres. Però s'ha de buscar l'equilibri també, eh? I jo que sóc mestre de llengua estrangera, ho tinc clar. Hem de fer i hem de millorar els resultats també en matemàtiques. Carmen, a través de Facebook, mos diu: al col·legi on va la meua filla hi ha una línia d'ensenyament en castellà i altra en valencià. En aquest cas, si no s'arriba a un acord al Consell Escolar, quin nivell s'establirà? Molt bé. Els que ara tenen doble programa, línia en castellà, línia en valencià, fan el mateix procediment. Són el Consell Escolar el qui determina en quin nivell estaran i hem posat una majoria de 2/3. Per a què? Per a que s'arribi a consensos, per a que tampoc s'impose un sobre un altre o que, per exemple, els mestres imposen sobre les famílies o que les famílies... S'ha d'arribar a acord, no? I per això hem fet els 2/3. Si no s'arriba a acord, estudiarem... és la conselleria qui determinarà el nivell. I, per tant, estudiarem la situació del barri, la situació d'entorn, la capacitació de cadascú del professorat i decidirem. Per nosaltres, els nivells més avançats són els que són més òptims i millors, com ens han dit les universitats, però cada cas s'haurà d'estudiar en funció de la situació del barri i de la formació de cada professorat. Más preguntas, en este caso, sobre el recorrido que pueda tener este decreto que ha sido impugnado. Pregunta para Marta. ¿Está enterado de las impugnaciones al decreto presentadas ante el Tribunal Superior de Justicia Valenciano por los sindicatos CESIF, USO y las denuncias al síndic de Greuges y al defensor del pueblo presentadas por partidos políticos, asociaciones y padres en particular? ¿Qué va a hacer al respecto? ¿No ve que hay mucha opinión en contra? ¿Qué va a hacer si finalmente la justicia paraliza la aplicación del decreto? ¿Se va a marchar usted? Bé, la veritat és que hi ha gent que té ganes que m'ho anem quasi antes de començar, no? Però és curiós. La realitat és que tots els processos que s'han seguit per a l'elaboració del decret han estat en tots els procediments que toca. El Consell Jurídic Consultiu ha fet un informe favorable.
l'Advocacia de la Generalitat ha fet un informe favorable, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, totes les conselleries, és a dir, s'han complit tots els tràmits. Hem fet tràmits d'audiència fins i tot que no eren necessaris. Ens vam reunir en totes les entitats de les comunitats educatives per a saber què volien del decret abans d'escriure'l. Li vam dir a la universitat que ens digui, per tant, ha estat un decret molt participat i que complís tota la legalitat, si no, no haguera passat els filtres del Consell Jurídic Consultiu, per exemple, o de l'Advocacia de la Generalitat. Nosaltres estem molt tranquils, sabem que és un bon decret, que està ben fet, que està fonamentat en la llei, i si algú vol denunciar-ho perquè no li queda més que intentar entorpir el bon funcionament i la millora de l'aprenentatge de llengües per les famílies, denuncia, i evidentment nosaltres sense cap problema ho defensarem. Estem segurs que no té un recorregut més enllà de que clarament algú manifesta la seva voluntat de paralitzar una millora en l'aprenentatge dels alumnes. Si no volen que aprenguin els nostres xiquets anglès, castellà i valencià, que ho diguin, però que ho diguin clarament, no que utilitzen subterfugis. No? També nos pregunten per els conciertos en batxillerato. Pues mi pregunta es la siguiente. Hay una especie de rumor, más que rumor, es un clamor entre los padres de niños que están haciendo bachiller, que a partir del año que viene se van a privatizar el bachiller en los colegios concertados, porque la consellería está presionando tanto los colegios concertados que no van a mantener el concierto en los mismos. Me gustaría saber si esto es cierto o no. Por otro lado, si puedo tener otra pregunta, me gustaría que me dijera cuánto nos cuesta a todos un colegio concertado y cuánto cuesta un colegio público, la diferencia entre uno y otro. Pues és més car concertar que mantindre-ho públic. I això és un informe de la Sindicatura de Comptes que diu que tenint en compte l'esforç que fan les famílies també per aportar als seus xiquets, als seus fills a l'escola concertada, és entre un 3 i un 5% més car l'escola concertada que la pública. Per tant, des del punt de vista econòmic no cal dir molt més. Pel que fa al batxillerat i la concertació del batxillerat o no concertació. Han d'estar tranquils. Els que ara mateix estan dins dels centres educatius continuaran. És a dir, allò de que anem a tirar els xiquets dels centres, en cap cas, no ha passat ni passarà, tranquil·litat. El que estem dient és, enguany s'acaben els contractes, com qualsevol empresa, quan se li acaba un contracte, l'ha de tornar a negociar, l'ha de tornar a determinar, i la persona que contrata diu si li és necessari o no. En este cas, concerts de batxillerat és una educació no obligatòria, per tant, no és obligatori que es preste aquest servei, nosaltres l'estem prestant, com no pot ser d'una altra manera, i el que anem a fer és mirar de tots aquells que ens demanen concerts acertar aquells que compleixen en uns requisits clars i que són necessaris. Per exemple, aquells que tenen innoven educativament tindran una preferència. Aquells que atenen a població desfavorida tindran una preferència. Aquells que atenen a la població del barri o del municipi tindran una preferència. Tot d'acord amb la legalitat, tot d'acord amb la legalitat, i tenim molt clar, i és que hem de gestionar els recursos públics de forma eficient. I els recursos públics són il·limitats? No, són completament limitats, i més en el finançament que patim els valencians i les valencianes encara més, no? I per tant, hem d'ordenar, i ara que és el moment, ordenarem, però donant la tranquil·litat a aquells que estan en els centres, que no se n'aniran, que van a continuar, i que estem mirant la revisió d'aquells contractes que s'han vençut, tan senzill com això. I si en un centre no n'hi ha acord, continuaran també? En els centres, els acords del batxillerat, si diu. Si no arriben a un acord en un centre determinat. La qüestió és si és necessari o no. El que no pot ser és que doblem esforços per part de l'administració. He dit abans la dada, no? Que és més car tenint en compte la concertació, és més cara tenint en compte l'esforç de les famílies. El que no pot ser és que dupliquem. Si tenim espais de sobre, no hem de seguir ofertant més i seguir pagant per doblar l'oferta. Per tant, una qüestió tan senzilla com això. Ara, que estiguin tranquils i que miren que nosaltres anem a garantir que tot funcioni com toca, que la legalitat es complisca i que les famílies que ara estan en els centres continuaran. No se preocupen, que ja van dir prou barbaritats l'any passat i no ha passat res. Que estiguin tranquils. Els professors de la concertada han cobrat durant aquest any 6 milions d'euros que els devia l'anterior govern des del 2010. Hi ha 103 professors més treballant que a principi de la nostra legislatura. Per tant, tot allò que s'ha dit, l'únic que hem fet és ordenar, complir la legalitat i fer que els diners dels valencians i les valencianes, que són sagrats, vagin on toca.
más dudas que este decreto que crean nuestros oyentes, en este caso a través de Twitter, me preguntan, señor conseller, ¿no le preocupa que con el nuevo decreto los centros elijan al alumnado y se creen guetos en aquellos que tengan el nivel más bajo planteado en dicho decreto? No, perquè com hem canviat el decret d'admissió, hem impedit que els centres puguen triar als alumnes. És una d'aquelles coses que un pot estar ben content. Vam arribar, vam canviar el decret d'admissió, els centres ja no poden determinar quin alumne vol o quina família vol, sinó que són les famílies les que trien els centres que volen escollir, a més, amb més llibertat que abans, perquè poden triar més, poden fer una tria més llarga de centres, i al final era el que havien de fer. No són els centres els que trien els alumnes, són els alumnes i les famílies els que trien els centres que volen. Pregunta sobre la línia valenciana. Bon dia a tots. Una pregunta. En el Col·legi Jesús, en l'Avinguda Gaspar Aguilar, encara no tenen línia en València? Per a quan va ser? Perquè estem esperant que ella es cap a portar els xiquets a aquest col·legi que és el referent nostre. Moltes gràcies. Gràcies. El cert és que com ara ja no n'hi haurà línies en valencià ni línies en castellà, sinó que tots els centres seran plurilingües i, per tant, posarem en valor tant el valencià, el castellà com l'anglès. El mateix centre ara està en el moment de triar quin nivell vol estar. Si vol estar en els nivells més avançats, que opte pels nivells avançats, 1 o 2, els intermitjos, però sobretot els avançats, que són els que garanteixen el major domini de les tres llengües. Nos pregunta otro oyente, señor Marsá, ¿qué va a pasar con los profesores que no consigan tener la capacitación en valenciano? ¿Serán despedidos el 1 de septiembre, tal y como dice la ley? Les lleis son per a complir, ¿no? Si no n'hi ha ninguna qüestió que algú puga qüestionar això, ¿no? Això és una capacitació que es va demanar fa molts anys, que la va aprovar el propi Partit Popular i que han tingut molt de temps per a anar adaptant-se. Nosaltres acompanyarem a tot el professorat que faci falta, però jo penso que la reflexió és important. El professorat que durant 10, 12, 13, 14 anys ha tingut temps per a traure's una titulació i que sabien que se l'havien de traure, és evident que és bo que deurien haver-se format, no? Perquè sabien que això havia de passar. Més que res pensant en els alumnes. Els professors han de poder formar-se i si els ha donat el temps suficient, i els nostres alumnes necessiten els millors professors, els més formats i els que tenen més capacitat també per a aprendre i per a ensenyar a aprendre. Les lleis són per a complir i no som nosaltres qui ens les anem a saltar. 12:56, vamos con otra pregunta. Al centre del meu fill lleven la línia en valencià i aplicaran un intermedi 2. Com pot permetre Compromís que es maten línies d'esta manera? No és una qüestió que es maten línies, sinó que en tot cas això hauria de tratar-se, si és que és cert, perquè no pot ser, si n'hi ha una línia en valencià i això és equivalent a un determinat nivell, no es pot anar enrere. Per tant, no és possible. Només pot passar això si n'hi ha un acord majoritari del Consell Escolar en el que n'hi ha ara mateix dues línies i, per tant, els centres tenen una línia en castellà, aquest centre hauria de tindre una línia en castellà i una en valencià, i ara ha d'haver un acord de les famílies. Si no hi ha acord de les famílies, nosaltres, com hem dit abans, determinarem quin és el nivell, però en el Consell Escolar s'ha de debatre. Nosaltres diem que han d'apostar pels avançats, clar. Le preguntan sobre la experiencia que se vivió en el País Vasco. Vamos a ver. Què li pareix el resultat de l'últim informe PISA al País Basc, on es va implantar l'euskera de forma similar a com volen fer així amb el valencià? Les experiències de les diferents etapes educatives, nosaltres ens hem fixat en la nova metodologia per a ensenyar llengües. Quins són els països que ens hem agarrat de referència? Canadà i Finlàndia. Els millors països en l'aprenentatge de llengües i també en els millors resultats educatius. Però estem segurs que nosaltres, que estem fent un nou programa, un nou decret, en el que se va aplicar sobretot noves metodologies i ens hem fixat en aquells que millor ho fan, funcionarà bé i que els resultats seran bons, com no pot ser d'una altra manera, perquè a més de l'aprenentatge de llengües, en la baixada de ràtios, en la contractació de professorat, en totes les facilitats que estem fent per a que s'innove, les escoles públiques valencianes estan començant a ser referents d'innovació educativa. Tenemos que acabar ya. Mire, teníamos muchas preguntas que nos han hecho sobre otro asunto, que es el tema de los interinos. Si le parece, hacemos una y sí, usted se refiere a este asunto. Claro, ¿de acuerdo? Sí, sí. Esta es la pregunta. Buenos días, soy profesora interina, tengo 20 años de experiencia y quisiera saber por qué no se me valora esta y se me pretende echar a la calle con 20 años de experiencia y trayectoria laboral sin indemnización ninguna y por qué no se me consolida el puesto de trabajo. Gracias y adiós. No es vol tirar a ningú al carrer, al contrari. Des de que hem arribat nosaltres s'han contratat 3.008 professors més.
des que vam arribar. No se'n va ningú al carrer. El que volem és que hi hagi cada dia més professorat als nostres centres educatius. Ha d'estar tranquil·la. El que ha de fer és continuar treballant com està treballant, segur. Si porta 20 anys, segur que té una vacant i està treballant tot el curs. Els que tiraven al carrer a gent eren altres. En l'anterior govern es van tirar a 5.000 mestres i professors. Nosaltres n'hem contratat més de 3.000 i en aquesta línia anem a seguir treballant. Bueno, había mucha inquietud porque había muchas preguntas sobre este problema de los interinos. Y el plan plurilingüe, bueno, pues era una necesidad. Aquí nos quejábamos todos durante mucho tiempo, pero alguien debía dar ese paso adelante. Ojalá sea con éxito, conseller, sí, pero esto sí. Es algo que hacía falta, desde luego, por el futuro de nuestros hijos. En cualquier caso, si alguien no está contento o tiene dudas, pues para eso está aquí, conseller, para venir y explicarlas, y que las cosas no sean de boca a oreja, sino que las respuestas sean claras, como las ha hecho usted hoy, y se lo agradecemos, señor Marsá, y necesitamos para una próxima intervención. Muy bien, muchas gracias, con vosotros tornaremos. Gracias.